I les patronals de FEDECO, PIMECO, PIMEM i CAEP es querellaran contra Ligi Molina perquè consideren que els va qualificar de racistes. Demà presentaran una demanda de conciliació prèvia a la querella contra el regidor de l'Ajuntament de Palma. Fa 20 dies, a través de Twitter, Molina acusava de racista el sector del comerç per estar en contra de la venda ambulant il·legal i de productes falsificats. Els comerciants asseguren haver expressat el seu malestar i han demanat en nombroses ocasions a Ligi que es disculpi. Unes disculpes que no s'han arribat a produir.